és que de debò no puc ni obrir els ulls amb tanta llum. Ha vingut sola? Com? Bé, sí, jo sola. Amb qui hauria d'haver vingut? Són uns llibres de poemes extraordinaris, senyor Fuster. Vaja, ja ha fet memòria. Jo vaig tardar quasi una hora en adaptar-me. M'interessa molt tot el que ha escrit, senyora Marsal. Però ben mirat, la seva vida donaria sobretot per una obra de teatre. No, teatre no, ni pensar-ho. M'esmusse només de pensar en un actor fent de mi mateix a l'escenari. No en trobarien a cap altre més llest que jo. Que li quedi clar que jo no sóc pas la seva secretària. Pren-te-ho com un favor. Ni la secretària de ningú, vaja. No dilatem. A més, molts papers s'escriuen sols. I això? Nostàlgies descolorides. Reivindiquem sempre el dret de canviar d'opinió. Comencem pel principi. Naixement? Josep Pla ja m'ho va dir. Vostè menja poc i és antipàtic. No serà mai un gran polític. I jo ni gana de ser-ho. El seu pare? I jo vaig pensar, per què no hauria jo de poder escriure en este idioma nostre? Apunta! Els 2 anys que vaig treballar d'advocat. Deu pensar que jo treballo per ell. L'any següent publica el Diccionari per ociosos. Potser un dels llibres que més m'agrada. Que no és un diccionari de definicions, és clar. No, és un diccionari de reflexions, a l'estil Voltaire. Reflexions encara vigents, traduït a un munt d'idiomes. Una joia. Gràcies. Jo parlaria de Mercè Rodoreda. T'he contat que la vam anar a conèixer? Criatura dolcíssima, que fores, grat de llavis per tot i branca exempta, criatura dolcíssima, i visitació de mots atònits i pietat complida i cim, que fores. És com una pel·lícula, saps? Veig perfectament una nena petita, que sóc jo. Soc amb la meva mare. Un professor, que és un enamorat de la nostra poesia, ens mostra textos de Verdaguer i Maragall. Hi ha poesia en la nostra llengua? Bruixa de dol acaba sent un best-seller. És el meu poemari més llegit. Alguna cosa passava i passa en el cor de les dones perquè aquells poemes feministes s'escampen com la pólvora. I recorda que encara m'has de llegir un dels teus poemes. Això no passarà si tu no me'n llegeixes un dels teus. Poeta!